A la Canal de Navarrés, a poc més de 15 quilòmetres de Xàtiva, hi ha un poble, Anna, de 2.600 habitants, on l'aigua juga un paper fonamental regant terres fèrtils i donant lloc a paratges naturals molt peculiars. La comarca de la Canal de Navarrés es troba ubicada al sud-oest de la província de València, entre la vall de Cofrents d'Aiora, la Foia de Bunyol, la Ribera o la Costera. La seva ubicació geogràfica fa que tinga unes característiques climàtiques molt determinades. De fet, estem parlant d'un clima mediterrani continentalitzat. Per què? Per la seva proximitat a la meseta, però també per la seva distància a la mar. 40 o 50 quilòmetres la separen de la mar i això fa que l'efecte suavitzador de les temperatures, tant de les mínimes com de les màximes, no es noti tant com a les comarques del litoral. De fet, fa més fred en hivern que les zones pròximes a la costa, més calor en estiu, pot ser una de les zones més càlides de l'estiu a la Comunitat Valenciana i també hi ha molta diferència entre temperatures mínimes i temperatures màximes. També presenta molta oscil·lació tèrmica. El Palau dels Contes de Cervellón potser siga la primera parada que hem de fer en visitar Anna. En l'actualitat alberga el Museu Etnològic de la Vila i el Museu de l'Aigua. De fet, l'aigua està present en qualsevol racó d'Anna. L'aljub que trobarem al Museu de l'Aigua és una bona mostra de la riquesa aqüífera d'Anna i dels diferents usos que des de l'antiguitat se li han donat. Trobem aigua a les séquies i canals de l'Horta, però també està molt present dins la població, brollant als llavadors com el de Xiprer, la Canaleta o la Balsa. Passejant pel poble trobarem un bon grapat de fonts, la de Santa Maria, la del Jardí del Surtidor, la Fuente de Abajo i la Fuente de Arriba, manantials que han proporcionat aigua potable al poble durant segles. Però pot ser l'Albufera d'Anna siga la referència més coneguda d'esta població de la Canal de Navarrés, situada a escassos 2 quilòmetres al sud-oest de la població. Fa 300 metres de llarg i uns 5 metres de fondària, i està envoltada de pins, plataners, xops i salses. Nombrosos ullals submarins aporten l'aigua al llac, on trobarem un fum d'aus aquàtiques. El llac d'Anna és avui en dia un dels principals atractius turístics de la província de València. No es pot prendre el bany al llac, però es pot fer a la piscina natural pròxima amb cascada inclosa. Un passeig en barca cap a la illeta que hi ha al mig del llac ens permetrà disfrutar d'aigües transparents i de la gran varietat i riquesa de la fauna i flora subaquàtiques. Hi ha diversos ramals que porten l'aigua cap al poble. Alguns acaben abocant l'aigua al Gorgo Gaspar, mentre que d'altres creuen el nucli urbà abastint els llavadors i desembocant més tard al riu Sellent. El Sellent és un riu peculiar que ens ofereix gorgs pròxims a la població on fer un bany molt refrescant. Els més coneguts són el Gorgo de l'Escalera, el Gorgo Gaspar o el Gorgo Catalán, i no molt lluny trobarem la Font Negra i la Font de Mars. En definitiva, un lloc ideal per disfrutar del turisme rural i entrar en contacte directe amb la natura.